estàtica és un fenomen físic que es produeix degut a la interacció de càrregues elèctriques en la matèria, la qual està formada per àtoms, que alhora estan formats per electrons, protons i neutrons, dels quals els electrons i els protons tenen càrrega elèctrica. Per fer aquest experiment necessitem una mica de plastilina, un llapis, un paper i un globus. Ara farem l'experiment. Agafem la plastilina i el llapis i clavem el llapis a la plastilina. Després agafem el paper i el fiquem aquí damunt del llapis. I després apretem el globus al cap per donar-lo electricitat estàtica. I després el vaig girant i veureu com el paper també es va movent.